Estem molt contents de poder donar-los la benvinguda a la nostra vila i al nostre ajuntament. En nom de tots els caçarrencs i caçarrenques. I aquest any encara més. Perquè després de 2 anys ens feia una mica de por que aquest any tampoc seria possible. Per les circumstàncies que tots coneixem. Però l'important és que ja els trobeu entre nosaltres. Permeteu-me, en nom del consistori i des d'aquest balcó de la Casa de la Vila, agrair i felicitar a tots els caçarrencs i caçarrenques per l'esforç que hem tingut de fer en el nostre dia a dia durant aquests últims temps. El patiment que això ha suposat i suposa per a tots, viure els confinaments, horaris limitats, botigues i comerços tancats, incertesa i desconeixement del que passarà, les residències i els caps al límit, col·legis tancats, famílies separades dels avis... Resumint, una alteració total del nostre dia a dia tal com el coneixíem. Però cal mirar endavant. Jo sempre penso que això ens hauria de servir en un futur per ser més forts, més humils i més bones persones. Que aquesta lliçó ens serveixi a tots per recapacitar davant d'algunes situacions que ens porta la vida i ens preocupem de veritat de les coses que valen la pena. La família, els amics, la feina, les aficions i tot allò que ens dona forces per tirar endavant. Per tot això, majestats, per aquest 2022 us demanem molta salut, ara més que mai, i molta força per entre tots superar la situació actual. També un any més volem agrair i donar les gràcies a totes les persones que participen de la Festa dels Reis. Els voluntaris, les entitats, la batucada, moltes gràcies a tots. I una última cosa, majestats. Aquest any sí que tenen de deixar molts regals a tots els nens i nenes de Casserres, que porten 2 anys de canvis d'hàbits, amb la incertesa de l'escola. Allunyats d'amics, d'avis, de familiars, tancats a casa, posant-se vacunes. Ells sí que són els autèntics herois i ens han donat una lliçó de força i comportament. I avui, que és el seu dia, el dia de Reis, la nit màgica, què menys que donar-los, per part de tots els aquí presents, un reconeixement i un fort aplaudiment per a tots els nens i nenes de la nostra vila. Que tinguem un bon any, molta salut i molta gràcies. Bona nit a tothom, especialment als nens, les nenes, els grans i els no tan grans, a la comitiva reial, a tots els col·laboradors, a totes les autoritats i a tothom que ha fet possible que avui estiguem aquí. Moltes gràcies per rebre'ns, com sempre, amb tant escalfor. Veure tantes cares plenes de somriures i il·lusió, en aquests temps tan complicats com els que estem vivint actualment, ens omple d'alegria i ens fa molt i molt feliços. Tant el rei Gaspar, Baltasar i jo mateix, el rei Melcior, estem molt i molt contents de ser aquí, amb tots vosaltres, un any més i de visitar aquesta vila tan i tan bonica i omplir-la amb una mica d'il·lusió i de regals. Fa uns dies, el patge reial va arribar a Orient i ens va fer arribar les vostres cartes. El primer que va fer va ser dir-nos que havíeu fet molta bondat, però recordeu que nosaltres som éssers màgics i ho sabem tot. Segur que heu fet molta bondat? Sí! A veure, Gaspar, Baltasar, jo no ho sentim gaire fort. No sé si és que no han fet prou de bondat. Nens i nenes, heu fet molta, molta, però molta bondat? Ara sí, així ens agrada. Bueno, tot i que a vegades també hem vist que heu fet alguna malifeta. Per tant, també hem portat una mica de carbó perquè no s'hagi portat prou bé. Val? Llavors, Casserres és l'última nit del nostre llarg viatge per les terres catalanes, on no només portem regals materials, sinó també portem regals plens de missatges, d'il·lusió, amistat, pau i amor. Esperant que s'aconsegueixin treure el millor de cada un de nosaltres i d'entre tots els pobles del món. Que aquests missatges ens il·luminin en la foscor i ens faci a tots més bones persones i entre tots puguem fer un món millor.
els nostres millors desitjos per tots vosaltres i per tots aquells que avui no poden ser aquí, per aquest 2022. I ara, si us sembla bé, passaré la paraula al rei Gaspar. Bona tarda, nenes i nens de Casserres. Un any més hem decidit acabar el repartiment de regals aquí, perquè en aquest poble ens feu sentir com a casa. Juntament amb els nostres patges, hem llegit totes les vostres cartes i com que us heu portat força bé, hem intentat portar tot el que heu demanat. Però penseu que som molts nens i nenes i a vegades hem de compartir per poder arribar tots i totes. Estimats nens i nenes de Casserres, heu de tenir respecte i molta estima als vostres pares, avis, germans, tiets, professors i amics. Des d'aquest respecte i la llibertat, que mai us ha de faltar, el futur vindrà ple de coses bones. Ja per acabar, us recordem que encara que les tablets, PlayStations i demés maquinetes que us hem portat són molt xules, heu de sortir a jugar amb els germans o amics, que segur que us farà més feliços. Nens, nenes, avis, àvies, pares, mares, en definitiva, gent de Casserres. Sou molt bona gent. Gràcies. Una mica o molt? Molt bé. Doncs mireu, jo també sóc amics d'ells. I l'altre dia em va trucar un dels patges a veure si havíeu fet un dat. I em va escriure per WhatsApp. Sabeu què és el WhatsApp? Sí. Em va escriure i jo el anava a respondre. I quan el anava a respondre, sabeu què em va passar? Se'm va apagar el mòbil. Ai! Per tant, ara els hi heu de dir a veure com us heu portat. A veure, si us heu portat bé, heu de fer així. I si us heu portat malament, heu de fer així. I si us heu portat regular, heu de fer així. A veure, com us heu portat? Així, eh? Vale. Molt bé, veus? Perfecte. Doncs vinga, els hi donem les gràcies, que han vingut aquí a Casserres, aquí a l'església. Jo és el primer any que els veig aquí a l'església. L'any passat vaig arribar, però no van venir, per les circumstàncies. Per tant, donem les gràcies, després d'aquest llarg recorregut, que siguin aquí. Primer de tot,
en nom dels reis Gaspar, Baltasar i jo mateix, el rei Melcior, volem donar les gràcies a la parròquia de Casserres i al seu mossèn per la gran benvinguda que un any més ens heu donat. Venir a retre homenatge al nen Jesús en una església tan i tan bonica com aquesta ens fa enormement feliços. I és per això que hem volgut recordar que fa més de 2.000 anys d'aquell dia tan magnífic, que per primer cop vam adorar el nen Jesús a Betlem, guiats per un estel molt i molt brillant al cel, anomenat Estrella Polar. En aquella ocasió li vam portar or, encens i mirra, com mostra de la nostra admiració, a l'igual que hem fet durant aquests 2 mil·lennis i poc més, i que avui també farem. Arrel d'aquell dia, els meus companys i jo mateix hem recorregut el món, ajudats pels nostres patges, portant a tots els més petits i petites, però també els no tan petits. Tota mena de regals. Però no són només regals materials, sinó que estan plens de missatges. Missatges d'il·lusió, amistat, pau i amor. Que la visita d'aquell infant ens va portar a nosaltres. Que aquests missatges ens il·luminin en la foscor, ens faci tots més bones persones i entre tots puguem fer un món molt millor. Els nostres millors desitjos per tots aquells que no poden ser aquí avui i per tots vosaltres. Moltes gràcies. I li deixaran el regal aquí a terra, que Jesús va ser el primer nen que li van portar els regals al rei. Patge li donarà el Gaspar. I li deixa la segona etiqueta. I ara el rei negre, que hem dit que es deia Baltasar. Ara, gràcies, per ajudar-me. Doncs molt bé, moltes gràcies a tots, els que heu vingut i a tots els que són possibles un any més al rei a fer que serà.
Jesus, Lord.